Laborant és el nou pla del Servei Valencià d'Ocupació i Formació per a oferir a la ciutadania els millors espais pensats per a la recerca d'ocupació. El pla Laborant inclou 9 espais Labora, 3 de nova construcció a Meliana, Paterna i Castelló i 6 remodelacions integrals. 5 nous Labora Formació, un de nova creació al Màssera, un a Alacant i 3 remodelacions integrals. Millora de les instal·lacions en tota la xarxa de centres. Un nou espai de referència per a l'orientació al TEA. Un nou centre d'orientació, emprenedoria, acompanyament i innovació per a l'ocupació a València. Labora destinarà més de 8 milions d'euros a aquest pla que beneficiarà a més de 430.000 persones. En Labora creem espais d'oportunitats on les persones reben orientació laboral i formació per a l'ocupació. El nou model de centre respon a les noves necessitats de les persones. Espais oberts, innovadors, que potencien la interrelació. Laborant, construint oportunitats.